I un bomber va ser ferit lleu ahir durant les tasques d'extinció dels incendis en un parc natural d'Ourense. El foc, suposadament causat per un llamp d'una tempesta seca, continua actiu i ja ha cremat prop de 70 hectàrees del paratge. Ja és el segon bomber ferit en els incendis del parc del Invernadeiro. Però cap dels dos ha estat greu. Els brigadistes han dit que el foc és a una zona de difícil accés i que està sent complicat des que varen retirar els mitjans aeris. Tot i així, les tasques d'extinció prossegueixen.